fer aquesta paradeta aquí amb un generador perquè resulta que no han donat permís perquè puguem muntar un escenari. Marita Vizcarro, que vam fer durant la presentació de la roda de premsa d'aquesta fantàstica manifestació que hem fet avui. M'haureu de perdonar, l'haig de llegir directament del mòbil perquè no m'han donat permís per imprimir-lo. Som aquí perquè la convocatòria del 9 de juliol ha estat feta per la societat civil, sense ajudes oficials, amb el treball voluntari d'aquest poble tossut, que no fa tuf de connivència amb l'enemic, que no vol afavorir els interessos de l'Estat que ens oprimeix i ens escura les butxaques a consciència. Som aquí perquè estimem la nostra terra catalana i la volem lliure del regne d'Espanya que la menysprea, l'espolia i no la deixa ser com és. Tenim un mal present, cert, però el nostre futur irrenunciable és clar i porta per nom independència! Joves, adults i vells, no som gent anònima, tenim noms i cognoms, història compartida, llengua mil·lenària, cultura i arrels molt profundes que estimem. Ningú no ens pot obligar a renunciar-hi. Som aquí, amb un compromís radical, com deia l'enyorat mestre Joan Solà, no col·laborarem ni un minut més amb els qui ens trepitgen com a poble, ens perjudiquen, ens ofeguen i ens volen extingir, sigui per via ràpida o per via lenta. Som aquí perquè la nostra aposta de futur és la independència, feta de renúncies i fidelitats al llarg dels anys. Ens sentim hereus dels qui, de cap de la nostra història, han mort per salvar la nostra identitat i són responsables de les generacions futures, que molts ja no coneixerem i que mereixen una terra lliure. Som aquí perquè no volem ni un minut més nedar i guardar la roba. Fa anys que nedem vestits. La nostra roba és de marca i es diu terra, llengua i cultura catalanes, treball constant, prosperitat generada pels catalans a des i ara. Ningú no ens prendrà la roba si abans no ens mata. Som conscients que podem morir per la nostra gent i per la nostra terra. Som aquí perquè volem viure a Catalunya en català, acompanyats pels qui també ho volen. No volem fingir com uns hipòcrites ni canviar de llengua quan ens interpel·lin, ni agenollar-nos mai més per pidolar els nostres dets i les nostres corrielles que s'obren de la riquesa generada a casa nostra amb tant d'esforç. Esforços per poder veure la lletra, gairebé no la veig, però m'és igual. Som aquí perquè aquest poble, el nostre, sencer i agermanat malgrat les diferències, té un horitzó comú, la independència. Sabem, perquè portem acumulada la saviesa de segles, que no n'hi ha prou amb desitjar-la, que ens hem d'unir i posar d'acord per aconseguir-la, organitzats en xarxa, amb intel·ligència, sense treva, passarem del crit reivindicatiu a l'acció constant, rítmica, tenaç, fins conquerir la llibertat que mereixem. Companys i companyes, som aquí perquè ja no direm mai més sí quan el que volem és dir no.
perquè no ens arronsarem esporuguits ni claudicarem. Ningú no ens aturarà en el dret inalienable a ser nosaltres. Potser callarem per fora, sí, estratègicament, però bullirem per dintre i esclatarem coordinats quan l'ocasió ho mereixi. Hem perdut la por i ara solquem el mar amb veles desplegades i vent de cara. El nostre és el vaixell de la llibertat que navega cap a la nostra particular Ítaca. Port anhelat, port de la independència. Visca Catalunya! Lliure! Visca Catalunya! Lliure! Visca Catalunya! Lliure! Visca, visca, visca! Visca terra lliure! Visca, visca, visca! Visca terra lliure! Visca, visca, visca! Visca terra lliure! A veure, mentrestant, perquè està arribant gent encara, gent que està vinguent d'Urquinaona, són moltíssima gent. Els companys del casal independentista Quico Sabater de Sant Celoni ens regalen un altre ball. Sap greu pels de darrere, però ja us ho explicaran. Vinga, companys, endavant!